Hola, bon dia. Gràcies a tots i totes per venir a aquesta roda de premsa, on avui anem a presentar l'oferta d'activitats per a la Universitat Popular, d'ací de l'Ajuntament de Benicarló. Este any, com vam ja anunciar l'any passat, hem intentat avançar una miqueta el que és l'inici del curs. Des de les últimes temporades es venia fent el que era la primera setmana de novembre i hem intentat, dins de les possibilitats tant a nivell administratiu d'organització com a pressupost, avançar el que hem pogut. Este any, el que és el curs, s'iniciarà el 20 d'octubre, guanyem així 10 dies de curs, de calendari escolar. Començarà el 20 d'octubre i acabarà el 30 de maig. Seran un total de 37 grups en el total de les 12 activitats que s'oferiran dintre de lo que és la Universitat Popular. El que a continuació passaré a detallar, que és l'horari de les activitats, així com els preus de cada una d'elles i tota la informació, la podreu trobar a la web de l'Ajuntament a partir d'avui, així com a les xarxes socials també de l'Ajuntament. El que és el període de descripció per a totes les persones que es vulguin apuntar a qualsevol activitat de la Universitat Popular serà aquesta setmana, el dijous, dia 25 de setembre, i començarem aquest any també en una novetat, que és implantar també dins de la Universitat Popular el que és la inscripció en línia. Fins ara era tot de manera presencial, de manera que se feien moltíssimes cues a l'hora de poder optar al lloc, ja que era per ordre d'arribada. Això hem entès que no era tampoc just, podríem dir-lo, ni de cara als usuaris, per a que tinguin que també fer aquestes cues, pegar-se el madrugón i demés. Per tant, anem a implantar de nou, per primera vegada aquí, el que és, com he dit, la inscripció en línia a partir del dijous dia 25. Però també per a aquelles persones que no puguen o no s'aclarisquen encara a poder-lo fer en línia, tindran l'opció del dia 26, del divendres d'aquesta setmana, a la seu de la Universitat Popular, al carrer Major, tindran l'opció de poder-lo fer-lo de manera presencial, la matriculació. Una vegada estarà feta la matrícula, el dia 3 d'octubre farem el sorteig per a cada un dels grups. Com he dit, n'hi ha 12 matèries, però en un total, 12 activitats, però en un total de 37 grups. N'hi haurà un sorteig per cada un dels grups, de manera que creiem que també és més adient, perquè podria sortir, per dir alguna cosa, la lletra L, i tots els López entrarien i serien per tots els cursos igual. Per tant, hem decidit que n'hi haurà 37 sortejos, encara que a nosaltres de manera administrativa ens costa una miqueta més, però pensem que és de manera més equitativa a l'hora de poder distribuir les places atorgades. Una vegada ja se notificarà les persones que entren en cada un d'aquests 37 grups, el pagament se farà entre el dia 7 i el 13 d'octubre, per ja iniciar el curs, com he dit, el dia 20. El que és el tema de pagament, n'hi haurà també 3 opcions aquest any. Tindrem el que és habitual quan sigui la transferència bancària a través del número de compte que l'Ajuntament facilitarà, així com també pagament amb tarja directament a la seu de la Universitat Popular, i com a novetat aquest any, per anar a implantar-lo i a poc a poc també que l'usuari es vagi acostumant, el que és l'autoliquidació en les oficines de l'OH de l'Ajuntament. Com he dit, n'hi haurà diferents preus públics segons cada una de les activitats, però com sempre n'hi ha unes bonificacions per a aquelles persones que tenen menors de 30 anys, els majors de 60, membres de família nombrosa, famílies monoparentals, persones amb una discapacitat igual o superior al 33% i les persones desocupades. Passo ara a detallar el total de les 12 activitats que trobarem al llarg d'aquest any. Tenim entrenament de la memòria, en aquest cas tenim 7 grups dins de l'entrenament de la memòria, telefonia mòbil, amb un total de 2 grups, tindrem també castellà, un també de les activitats més demandades, en un total de 7 grups. Tindrem valencià, amb un total de 5 grups. Aquí vull dir que tindrem el nivell, el que correspon al nivell A1, nivell B1 i el B2, així com el C1 i el C2. També continuem en la tradicional de tall i confecció, en 2 grups. Dibuix i pintura, també tindrem 2 grups. Procediments pictòrics, tindrem el grup d'iniciació i el grup d'avançat. Restauració de mobles, també tindrem 2 grups. I en anglès bàsic, aquest any tindrem 3 grups, hem afegit com a novetat, tindrem el que és l'anglès bàsic com sempre, afegim com a novetat l'anglès mitjà i després tindrem ja el que podria ser un anglès superior, que és l'anglès de conversa.
En quant al tema d'informàtica, tindrem 4 grups, un grup de disseny en Canva i un grup de creació d'un blog personal. Vull comentar també que totes les activitats se faran, com he dit, a la seu del carrer Major, així com algunes el que són les activitats més de material, com restauració, pintura i demés, el que són tallers, se farà al Tossal de la Figuera. Això són els grups, el que he dit, les 12 activitats que iniciarem aquest any d'entrada. Estem estudiant la possibilitat també d'anar a poc, segons el pressupost, ampliant algunes més al llarg del curs que posteriorment anunciaríem quan ho tinguem tancat.